Pues bé, avui bueno, cal fer una valoració eh, del que ha estat el, alçar la suspensió cautelar de l'adjudicació de la redacció del concert previ eh, a Merino i Terrassa. La suspensió cautelar, de fet, se va alçar en la Junta de Govern eh, del dilluns passat, del dia 13. Bé, el primer que cal dir és que la resolució presa en aquesta Junta de Govern eh, entenem que és una burla a l'acord pres, pres el, el passat 3 d'agost en el ple mitjançant una moció, una moció que vam aprovar unànimement eh, i en la qual es demanava la declaració nula de ple dret i començament d'un altre procediment totalment transparent i amb garanties. La veritat és que eh, este acord de la, de la Junta de Govern és la constatació del fraude del, al pleno eh, és la constatació de la nul·la voluntat política de complir el que ja s'havia acordat, com dic, per unanimitat. La és que ens sentim estafats i entenem que és lamentable l'actuació que ha tingut l'equip de govern en aquest aspecte. El Partit Popular ha buscat una argúcia, una argúcia per a fer oïts sorts a la moció. I, de fet, el que demanat és que s'informarà única i exclusivament de la incompatibilitat que sabem, malgrat ho sabem, saben, el senyor Calpe sap que el procediment eh, ha estat viciat des de l'inici. Per què? Doncs pues perquè l'adjudicatari ja havia mantès eh, prèviament reunions amb els funcionaris i per tant ja disposava d'una informació que els altres no teníem. Són conversacions eh, prohibides en un concurs públic. De manera que la tramitació no ha estat ni molt menys transparent i dins de l'absoluta legalitat com dia el senyor Calpe fa unes dies. Però és que, a més a més, està fora de tota ètica, decència i moral que el concert previ el redacte. La mateixa persona que fa un mes ens contava en una reunió al grup municipal socialista totes les bondats, totes les bondats del PAI Pedrera Port. Un PAI que no ha tingut el recolzament dels tècnics, eh, que desestimaven la proposta en el seu informe, que s'ha per decisió personal del senyor alcalde, un pai ha a la fi que la seva aprovació definitiva eh, està subeditada al contingut d'aquest concert previ. I ens trobem que serà el redactor, el mateix redactor, el que farà les dues propostes, del concert previ i el, el que ha sigut eh, Pedrera Port. Ens preguntem amb quina objectivitat. Bé, fa uns dies el senyor Calpe justificava la legalitat, en resposta a la seva companya, la senyora Aguilera, el senyor Calpe justificava la legalitat de la tramitació del concert previ pel fet que el grup municipal socialista no havíem exercit accions legals sobre eixa adjudicació. Bé, la veritat és que els nervis en el Partit Popular són cada vegada més evidents i estan obsessionats en les accions legals. I el senyor Calpe, possiblement més que ningú, perquè ell és abogat i sap que Eh, en la tramitació de l'adjudicació tant del Consell Previ com de Pedrera Port n'hi ha molts punts negres. Nosaltres la és que ens vam alegrar el 3 d'agost quan s'ha aprovat la moció per unanimitat. Enteníem que quan un vota una moció és que va complir-la i per tant teníem l'esperança que rectificaren i enteníem en aquest moment que no calia exercir aquestes eh, accions perquè seria absurde haver aprovat una moció que anul·la un acord i vosaltres havent-la, a més, presentada juntament amb els altres grups de l'oposició plantejar accions legals sobre ixe acord, si acabem d'aprovar una moció que l'anul·la, enteníem que no tenia massa sentit bé, fins ara estàvem en el plaç, al cap i a la fi, en el termini que li otorgava el compliment d'ixa moció però bé, sembla que l'equip de govern continuen empenyats en què en que anem els jutjats, eh, ho farem ho farem, eh, ho hem dit diverses vegades, ho hem anunciat, tot arribarà i allí plantejarem totes les accions legals possibles. Eh, no ens agrada judicialitzar la vida política, però ens estan obligant al cap i a la fi. Quan ho farem? Pues quan els nostres assessors jurídics ens diguin que eh, ho tenen tot preparat i que és el millor moment. Com? Pues conforme els diguin els nostres assessors jurídics, sense cap dubte, conforme ells el consideren que són els, els eh, especialistes en aquestes coses. Eh, la veritat és que entenem que n'hi ha que ja fer totes les passes eh, necessàries, i si són accions legals, doncs accions legals, perquè estan en joc els interessos no sols dels veïns de Pedrera Port, eh, sinó de tots els ciutadans, perquè van afectar-nos de forma irreversible a tots, conforme dic, no sols a Pedrera Port, sinó a tots. És un moment, eh, entenem, complicat per al futur urbanístic de, de Borriana, perquè aquestes actuacions en realitat és que donen lloc a un urbanisme que tant denostat està avui en dia a nivell nacional i que així en Borrià estem vivint en car pròpia. Ens parlen encara de consens, de transparència, de que tindrem el nostre temps de participar en aquest concert previ. La veritat és que no mos creiem res en absolut, mos parlen de consens. L'exigim des de l'inici, i ser consens. I hem començat molt malament la veritat, perquè estem eh, en un període ja simplement per veure qui és el redactor del concert previ que entenem que no tenia que haver estat en cap moment eh, dut o tramitat d'aquesta manera. Que tindrem el nostre temps, ens diuen també, doncs pues, eh, no vam néixer ahir. Eh, des que estem en aquest Ajuntament veiem que les decisions es prenen des de dalt i que una vegada estan preses, diuen que assisten a aquestes decisions i quan te les donen a... a a saber, doncs ja són decisions preses, no n'hi ha massa, massa lloc ni espai per a, per a participar. I transparència. Transparència. Estarà en un abut cap de transparència, en absolut. I així, a més, a banda de que la tramitació Pedrera Port, eh, concert previ, eh, com dic, de transparència ha hagut tot menys això, menys transparència volem recordar una vegada més eh, senyor alcalde que ens havia promès la declaració eh, de béns Eh, S'ha permès anar dient de tant en tant que la declaració de béns eh, seu a esta disposició de qui la buiga, hem eh, de dir així que no és cert, eh, que de transparència en aquest cas tampoc n'hi ha cap en absolut. Nosaltres, el municipi municipal socialista, hem demanat ja diverses vegades per escrit i eh, declaració de béns i avui és el dia que eh, encara eh, no la coneixem bé, entenem a més que és un dret de tots els ciutadans, els ciutadans han de saber si eh, han hagut eh, variacions importants i si s'ha utilitzat eh, informació eh, privilegiada per obtenir eh, pues, un patrimoni. No diem que ho hagi fet, en absolut, però el que volem és veure-ho, i ell és el més interessat, ho he dit moltes vegades, és el més interessat en mostrar-ho. Jo no sé què és, no, no entenem per què no vol fer-ho públic, perquè si no té res que amagar, no té res que ocultar, la veritat és que el més fàcil seria ensenyar-lo. I callamos a tots, per supost.